ball esportiu és una modalitat esportiva que neix de l'antic ball de saló, el que coneixem tots, estàndard, llatins, i que ha anat evolucionant. Evidentment ha anat evolucionant primer en parelles i després ha evolucionat en formats diferents en els que s'han pogut afegir només noies soles, no cal tenir parella. El format coreogràfic llatí és un format de la disciplina llatina del ball esportiu on les nenes, i també nens, per què no, poden ballar sense parella i es mouen com una sola unitat. Aleshores poden anar endavant, enrere. El que estem utilitzant és tota aquella expressió que tenen els infants, però afegit a la dansa, i llavors intentem encarrilar-los amb la metodologia que estem acostumats nosaltres, pel cha-cha, per la samba i pel jive, que són els 3 balls que toquem en el coreogràfic. A part d'això, també tenim el jazz cheer, que és un nou format que ve del cheerleading. Cheerleading tenen les que fan les piràmides, el jazz i el hip-hop, i amb tots aquests components, a més, triem la música amb els nens. En general, treballen paciència, treballen companyonia, són molt amics entre tots, és molt important que facin equip, és molt important que es desenvolupin com a persones i, sobretot, el més important de tot és que interioritzin la cultura de l'esport. Quan anava primer a la meva escola i feien dansa, vaig decidir apuntar-me i d'allí va sorgir, com per dir-ho, el meu amor per al ball. El que més m'agrada a mi del ball esportiu és les acrobàcies i els salts. El que més m'agrada a mi del ball són les acrobàcies. Jo ballo jazz cheer, que és el principal que faig, que és com una barreja del jazz de tota la vida, però amb acrobàcia. Em sembla que cada any farem com exhibicions a uns concursos i deu de ser molt xulo perquè estàs davant d'un munt de públic allà, doncs deu de ser una sensació inexplicable, la veritat. El format coreogràfic llatí el que es fa són 3, 4, 5 jutges, depèn, generalment són 3, i el que valoren és, cada jutge valora un apartat. Un valora la tècnica, l'altre valora el que és la sincronització i després hi ha el que valora la qualitat musical. En el apartat de jazz aquí ja és diferent, perquè aquí va la tècnica, que entra el que és la flexibilitat, línies de les cames, línies dels peus, equilibri corporal, que estigui ben centrats els eixos, que veiem forces contràries, que veiem unes bones línies de cames, com estan els girs, com treballen sincronitzades totes, l'energia que posen. És molt més complexa que en l'altre, però també en el nivell bàsic, evidentment, l'exigència és molt més tranquil·la. Vam decidir mirar a l'esport base, començar des de zero, des de començar que escoltin i aprenguin aquests ritmes en solitari i en grup. Llavors, això és el treball que fem en el club com a esport, igual que es treballa en el bàsquet, igual que treballem amb el vòlei, igual que treballem amb el futbol sala.